No es vayan a velarlo. Doncs... L'antena del coneixement de la URB de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant inaugurarà el curs 2017-2018 el proper dilluns 30 d'octubre amb l'inici de les segones jornades d'història, enguany titulades Història i Economia en la Catalunya Moderna i Contemporània. Sobre aquesta matèria tractaran les quatre conferències que tindran lloc a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant a 8:15 del vespre. Les organitzades l'antena del coneixement de la URB de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant amb el suport de la Regidoria de Cultura i Patrimoni i el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant, sota la coordinació de Neus Baena Gallardo, llicenciada en Història per la URB i màster en Societats Històriques i Formes Polítiques a Europa. La primera, prevista per al dilluns 30 d'octubre, es titula «Queda abolida la propietat privada, la col·lectivització de la terra durant la Guerra Civil al sud de Catalunya», i anirà a càrrec de Guillem Puig Vallverdú. Prèviament, a les 7 de la tarda, inauguraran el curs 2017-2018 de l'antena el vicerrector de la URB, Jordi Tous, l'alcalde del municipi, Alfons García, i la regidora de Cultura i Patrimoni, Núria Ortiz. I la base també doncs, té molta rellevància.